Una vegada més la Dana ens ha posat a prova. Una vegada més Gandia ha respost amb la grandesa de sempre, amb solidaritat, amb compromís, amb empatia. La nostra ciutat, també la comarca, es va volcar amb qui més ho necessitava. Va créixer aquest sentiment de comunitat, d'identitat compartida, de ciutat unida. Una Gandia que només tenia un objectiu, que era ajudar a tots aquells que ho havien perdut tot. En situacions com aquestes es mesura la grandesa d'una ciutat i així vam tindre una resposta exemplar com a poble, tant institucional com ciutadana, que quedarà sempre en la nostra memòria col·lectiva. Permeteu-me que com a alcalde em senta profundament orgullós d'una ciutat com la nostra, una ciutat on ciutadans, empreses, col·lectius i entitats sempre responen quan cal i que són sinònim de cooperació, superació i valors. És un honor compartir este acte amb els que simboliseu tot l'esforç de tot un poble en les seues hores més difícils. Representeu valors admirables i, per damunt de tot, el de la humanitat, perquè de la desolació a l'esplendor hi ha un curt viatge si tots contribuïm amb esforç, unió i confiança. Gràcies de tot cor, moltes gràcies i a l'altre.